Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui estic al parc on fa unes setmanes o ja un parell de mesos vaig gravar-hi un vídeo passejant. Us el deixaré a la descripció per si voleu veure la resta del parc. Però avui em quedo aquí i vull parlar d'una altra cosa. I és que se m'ha acudit fer un vídeo sobre unes quantes opinions poc populars que tinc o coses que faig de manera diferent a l'altra gent o que penso de manera diferent a molta altra gent. I bàsicament la idea és parlar de diversos temes i que vagi sortint vocabulari diferent i que us serveixi per aprendre el català. Aquest és el principal objectiu del vídeo. I a part potser també us entreteniu amb les meves opinions, potser fins i tot també les compartiu i al cap i a la fi potser no són tan poc populars com em penso jo i en realitat la majoria de la gent també les comparteix. I la primera opinió poc popular que tinc jo és sobre la Coca-Cola. Si no us agrada, doncs ja no hi ha discussió. Però si us agrada la Coca-Cola, que també és el meu cas, doncs aquí podem tenir una petita discussió i és que a mi m'agrada amb molt poc gas o pràcticament sense gas. De manera que cada cop que bec Coca-Cola, que a mi m'encanta, la tiro des de, diguéssim, deixo el got a la taula o l'agafo amb una mà i tiro la Coca-Cola des de més amunt, amb un rajolinet ben fi, perquè vagi esquitxant, diguéssim, perquè vagi perdent el gas, no? Es vagi picant, i així doncs perd el gas i després jo la trobo molt més bona. En canvi, si no tinc un got i m'he de beure la Coca-Cola directament des de la llauna, no m'agrada, el gas em molesta molt i no m'agrada. I això, per exemple, no em passa amb la Fanta. Si bec Fanta, me la puc beure perfectament bé amb el gas, però amb la Coca-Cola no sé per què em molesta molt. Segona opinió poc popular. I és que a mi això de llevar-me d'hora i anar a dormir d'hora no m'acaba de funcionar. Jo, si depèn de mi, me'n vaig a dormir molt tard i em llevo molt tard, dormint, òbviament, com a mínim 8 horetes per anar ben descansat. I, de fet, jo sóc més productiu més a partir de la tarda i el vespre i la nit fins i tot, i és llavors quan tinc més energia per fer feina i per fer les coses, i en canvi al matí quan em llevo tinc zero energia i em costa la vida aixecar-me del llit i posar-me a fer el que toca, i per això de fet molts cops acabo treballant més als vespres que no pas al matí. Jo trobo que seria molt millor que les jornades laborals o d'estudi fossin des de l'hora de dinar fins a l'hora de sopar, per exemple, des del migdia fins al vespre, i que tinguéssim el matí lliure, no? Doncs per gaudir del sol i del bon temps i això, que el matí fos l'estona lliure del dia i després, a partir de l'hora de dinar, doncs fos l'estona de treballar o fer feina o estudiar o el que sigui que facis a la teva vida. De fet, fa un any jo estava al Brasil i vaig haver de tornar aquí a Catalunya per la quarantena, pel coronavirus, i quan vaig tornar, òbviament, jo et portava l'horari del Brasil. I bé, el vaig mantenir. Diguéssim, vaig seguir tenint jet lag durant un parell de mesos més mentre vaig estar confinat a casa, ja que no li veia la necessitat de canviar-lo, i de manera que jo em llevava per dinar i me n'anava a dormir a les 4 o a les 5 de la matinada i ben feliç que era. Següent punt, tercera opinió poc popular que tinc, i és que m'agradaria que fos estiu tot l'any. Sé que no sóc l'únic a qui no li agrada l'hivern. De fet, no, el fred treu les ganes de fer coses i de sortir de casa, però molta gent es queixa de la calor a l'estiu i diu que passi ja, si us plau, que vingui la tardor, o diuen que la tardor o la primavera són les millors èpoques de l'any. No és que estiguin malament, però per mi que fos estiu sempre, a 30 graus de calor cada dia, i jo seria, vaja, molt feliç poder anar a la platja sempre, un bon sol, poder anar sempre amb màniga curta i deixar els anoracs i els gorros i les bufandes per quan anéssim a esquiar a la muntanya. Per mi això seria l'ideal. I mira que no em puc queixar tampoc, que aquí a Barcelona tenim un clima mediterrani que és molt, molt benigne, molt suau, però tot i així a mi l'hivern em sobra totalment, excepte, com he dit, per anar a esquiar. Però l'hivern es podria quedar a les muntanyes, si fos per mi. Quarta opinió poc popular. I és aquesta, de fet, potser no serà tan poc popular, però no estic segur si tothom té el mateix punt de vista que jo, i és que la jornada laboral d'estudiant que tenim actualment a la societat occidental, que són unes 8 horetes, a mi em sembla excessivament llarga.
perquè és que no et deixa massa temps per les altres coses. No sé, d'acord, que tu tens una professió, que has de treballar, que t'has de guanyar la vida, em sembla genial, però que no puguis fer altres coses a la vida, o poques, perquè això t'absorbeix la major part del teu temps i esforços durant 5 dies a la setmana, doncs a mi em sembla desproporcionat. Això, si fos per mi, es podria reduir. I clar, em direu, però si tothom treballés menys, doncs no aniríem enlloc, no aconseguiríem fer res com a societat. Doncs jo, òbviament, no he fet aquí cap estudi per donar una resposta, diguéssim, amb coneixement de causa, però sí que penso que som, per exemple, poc productius, no? Estem 8 hores a la feina però som poc productius, i també que tenim molt més del que necessitem. Les ciutats estan plenes de botigues, amb tot de productes i una gran quantitat de serveis que potser no caldria tenir-ne tants i valdria més la pena doncs, poder tenir una vida més relaxada amb menys hores de jornada laboral. Això és el que penso jo. Següent opinió poc popular, i és l'equilibri entre l'urbanisme i la naturalesa. En general, a les ciutats el que trobem és un mar de ciment, no? Ja sigui edificis, carreteres, carrers, això, el que sigui, i doncs algun arbre, alguna planta, no? I per donar una mica de sensació de verd i de naturalesa i que no sigui tot gris, cosa que està bé. Si fos per mi seria al revés, seria tot naturalesa i el mínim de ciment per poder doncs, fer la circulació una mica més pràctica i la vida una mica més pràctica, però al mínim, que fos tot, doncs això, plantes, sorra i arbres i palmeres i el que sigui que hi hagi, i el mínim de construcció. I fins i tot, per exemple, les construccions de la ciutat, doncs, com més fossin, diguéssim, integrades en la naturalesa i més de fusta i amb arbres pel mig i aquestes coses, jo crec que, no sé, donaria un ambient a la ciutat totalment diferent i em faria, no sé, seria molt curiós viure en una ciutat així, no? On realment et sentis que estàs una mica al mig d'un bosc. No sé si realment és una utopia i no podria funcionar, però penso que seria, no sé, una vida potser urbana més agradable que actualment plena de cotxes i edificis alts que no et deixen veure el cel ni el sol. I finalment l'última opinió poc popular és referent a la paella. Sí, la paella, el plat d'arròs i marisc. A mi aquest plat m'agrada bastant, però només me'n menjo una part, que és l'arròs. A mi el marisc m'hi sobra, no m'agrada. Diuen que hi dona gust, potser sí que és veritat que el bon gust que té l'arròs de la paella és gràcies al marisc, però jo el marisc no me'l menjo pas perquè no m'agrada i sempre deixo tots els musclos i les gambes i els escamarrans i la sèpia i tot el que hi posen, tot això ho deixo a part o li regalo a algun company meu de taula que sí que li agradi. Així que aquesta és l'última opinió poc popular, que realment és més un gust de menjar que una opinió que pugui jo decidir. Res, això ha estat tot. No sé quants punts he fet, em sembla 6 o 7 opinions poc populars. Se'm va acudir l'altre dia fer aquest tipus de vídeo i crec que pot ser interessant i sobretot perquè com que he parlat de bastants temes diferents, doncs possiblement hagi anat sortint vocabulari bastant divers que us pugui ajudar doncs, això, no? En el vostre aprenentatge del català. Espero que el vídeo us hagi agradat, que us hagi semblat també interessant. Deixeu als comentaris si compartiu o no aquestes opinions que he donat i què en penseu vosaltres. I també si teniu alguna altra opinió poc popular que no vulgueu dir en públic. Com dic sempre, deixeu un like al vídeo, subscriviu-vos al canal. Si no ho esteu, aneu a mirar l'Instagram de Català al Natural, que també teniu el link a la descripció, i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!